el capitalisme, sense el treball de les dones, el treball de cures i el treball en les feines més feminitzades i més precàries, no es sosté. Llavors, som nosaltres, no, la força de treball principal en aquest sistema que no només permet que continuem rebent agressions sexistes, que continuem havent feminicidis, que les dades són impressionants, sinó que a part hi ha una explotació laboral amb feines més precaritzades que ocupen dones, com a diferents espais. Revolució! Sense les dones no hi ha revolució! Ja ho sé. Visibilitzar que les dones són necessàries a la societat i que som més del 50% de la societat i que no estem considerades com algo important a la societat. No nos mires! Únete! Chicago a Petrograd, passant per la lluita de les treballadores de la indústria tèxtil, de les obreres del calçat i les minyones que durant tot el segle XIX i XX han mantingut viva la flama de la dignitat feminista.